Benvinguts i benvingudes al Teatre Principal. L'espectacle és a punt de començar. Us demanem que desconnecteu els mòbils i qualsevol aparell que pugui produir so. Will I lose my dignity? Will someone care? Will I wake tomorrow from this nightmare? Will I lose my dignity? Will someone care? Cos meu, recorda, no solament com t'ha arribat a estimar, no solament els llits on has jugat, sinó també aquells desigs que per tu lluïen dins els ulls obertament i tremolaven dins la veu, i algun fortuït entrebanc els va fer abans. Ara que tot això ja són coses passades, fa gairebé l'efecte que també els desigs, aquells van ser tornar. Mai m'he de dir el teu nom, me l'estimes, per a mi sol, el present, justícia. Somnia molt, en repetir-lo, veig, un món més clar, i l'estima, en silenci. Lluny del teu cos, de la teva existència, lluny dels teus pits i les teues genives, els teus cabells i el ventre amorosíssim, lluny dels teus ulls, la teua joventut. Els besos dels amants no moren en els èxtasis, pugen com la sentor de la gespa dallada i volen redemir la galta de la nit. El panteix dels amants a la joia dels cossos, que omplen de llum els motlles que el temps vermell engruna. Porta el cant de l'alosa fins al portal del crit. Els gemecs dels amants que són per reput i cràter,
Rodolen fins al mur d'on penja el sec trencatge, de l'heure de l'oblit. Apaga aquests ulls meus. Apaga aquests ulls meus. No et deixaré de veure. Si em tapes les orelles, podré igualment sentir-te. I podré sense peus anar vers tu. I sense boca podré encara conjugar-te. Lleva'm els braços i t'agafaré. Amb el meu cor, com si fos una mà. Parar amb el cor, bategarà el cervell. I si el meu cervell tocarà el foc, llavors et portaré la meva sang. Allà on la mar et besa, la pell com una simfonia, com remou els cabells, aquest cant dels ocells talment bé, com s'ho mou les arrels de cordials vibracions de pluja verda. Si en saps, el plaer no estalvies el bes, que el goig de mà no comporta mesura. Deixa't besar i tu besa després, que és sempre als llavis que l'amor perdura. No besis, no, com l'esclau i el creient, més com un vianant a la font regalada. Deixa't besar, sacrifici fervent, com més roent, més fidel la besada. Quan besis, beu, puri el baire del temor. Besa en el coll, la més bella contrada. Deixa't besar, i si et quedava anyó, besa de nou, que la vida és comptada. Dona'm la mà. Dona'm la mà, que anirem per la riba, ben a la vora del mar, bategant. Tindrem la mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Les barques llunyes i de les de la sorra prenen un aire fidel i discret. No ens miraran, miraran noves rutes, amb l'esguard lent del copsador discret. Dona'm la mà i arrecera la galta sobre el meu pit, i no temis ningú, i les palmeres ens donaran ombra, i les gavines sobre el sol que lluu. Ens portaran la celebró de mare, l'amor, tota cosa a prop del mar, i jo, aleshores, besaré ta galta, i la besada ens durà joc de mà. Més bonica i tranquil·la. Una ciutat ideal per descansar de tot i de tothom. Si busca la pau, la trobarà a Ialta. Ialta. El port ens dona una mica de vida. Les anades i vingudes de la gent. Les maletes. De les gavines. Quina pau. Quina serenor que s'hi respira. A on? A Ialta. Sembla que res hagi de passar. La gent va i ve. Es passeja com si res. Descansa. Una. Ciutat Ideal. Veieu? Aquest home que es passeja per aquí tan elegantment és el senyor Goró. Aquí com el veieu, és tot un cavaller. Un home respectable i respectat. Un banquer. I l'home en qui somia qualsevol dona. Mireu-lo. Diríeu que no ha trencat mai cap plat. Vesperol li fot les banyes a la seva dona. Quin dia més tranquil lluny de Moscou. Tant de bo hi hagués algú interessant per conèixer. En Goró té dona i fills. Parla malament de les dones i totes li van darrere com a mosques. Pobra la seva dona. Diu que són inferiors, que no serveixen per res, que només contemplen el món. La veritat és que a la resta d'homes ens ho posa molt difícils. Qui sap si d'amagat s'han anat al llit amb les nostres dones. Perdona, que se li pot donar una galeta? Sí, no es preocupi, no mossega. Bé, que fa molt que hi és per Ialta? No l'havia vist mai, aquest poble no és que sigui massa gran. 5 dies, i vostè? Aquesta és la meva segona setmana. El temps passa de pressa, tot i que aquí m'avorreix molt. És un tòpic que aquí t'avorreixes. Un indígena viu per allí, per Sidra o Caliac, i no s'hi avorreix. Però un cop arriba aquí, s'avorreix irremediablement. Ni que vingués de Granada. Bé, em sembla que no tinc el gust de conèixer-lo. Soc Dimitri Goró. I vostè? Anna Sefirna, molt de gust. No ho veieu? Ja lligat. Quina facilitat. I ja han quedat per un altre dia. Això és una perfenya. Quin personatge. Mireu, ell casat, per conveniència.
des de ben jove i amb una dona a qui no estima. I aquí que és bo. I ella, tan joveneta i dolça, es va casar per sortir de casa i veure món. Santa innocència. Ai. Des d'aquí el mar es veu d'una forma fantàstica. Sí, té una estranya llum. La lluna hi vol reflectir una franja daurada. El temps s'ha millorat cap a la tarda. On vol anar? Sent el soroll de les gavines? Sí. Soc de Moscou. He estudiat lletres. Treballo en un banc. També em vaig preparar per cantar líric, Podria. però em vaig deixar córrer. Jo em vaig criar a Sant Petersburg, des d'allí des de fa 2 anys. El meu marit, que no sé massa bé què es dedica, vindrà a reunir-se per descansar amb mi. Això no està bé. Tu ets el primer a respectar-me. Però per què hauria de deixar de respectar-te? Que diuen Ni tu perdó, mateixa saps el que que diuen perdó i això és horrible. diria que et disculpes. Com em puc disculpar? Sóc una dona perversa i ruïna. Em desprecio a mi mateixa i no penso disculpar-me. No és el meu marit a qui estic enganyant, sinó a mi mateixa. I no ara, ja fa molt de temps. El meu marit potser és bo i honrat, però és un lacai. Quan ens vam casar, jo tenia 20 anys. Em sentia empesa per la curiositat